Un altre detall que no hem de negligir: l'assimilació de forasters es produïa així mateix en el camp cultural estricte. És el que passa a tot arreu, és clar, quan hi ha integracions d'aquesta espècie. Però hem de recordar que la Renaixença, el moviment cultural autòcton del XIX, no va tenir al País Valencià massa força ni gran crèdit. Si la majoria dels valencians estaven culturalment castellanitzats, no semblava previsible que els trasplants sentissin la menor inclinació per adherir-se a l'impuls renaixentista. L'assimilació era natural en el nivell de la vida ordinària, però inconcebible en el pla literari. Tanmateix, l'assimilació cultural també compta amb exemples que mereixien d'ésser reportats. Hi hagué immigrants aragonesos, com els Iranzo o els Gómez, poetes menors, que van escriure en català, i oriolans, com Blasco Moreno i Pérez Sánchez, que igualment criaren la llengua dels altres valencians a l'hora de fer llurs provatures poc o molt literàries. Els noms citats són d'una mediocritat gairebé irrisòria. No els al·ludeixo, sinó en tant que reveladors d'una faceta més del fenomen assimilador, no gens desdenyable. En un altre pla, hem de recordar que el mateix Blasco Ibáñez, fill d'aragonesos, va estrenar-se en literatura escrivint en català. Podem conjecturar, doncs, que, amb una renaixença més esponerosa, com la del Principat, l'assimilació hauria estat integral, amb tots els avantatges que això podia implicar, molts.